Hi! Bona nit! Soc jo, la seva amigueta Elvira. Avui es portem un curtmetratge il·lícit. Vull dir, il·licitat. No costarem moltes de la història, ja que els dic el final i s'establien uns minuts. Però no sóc tan dolenta. Només és per el vestit. Bé, disfruteu-lo. Bon dia, ens encontrem en la ciutat d'Elx i anem a fer una visita molt interessant per a veure què culturalment podem veure en cas de que vinguem a la ciutat d'Elx. Punts d'interès com és el Museu d'Art Contemporani. I comencem a caminar per la ciutat. Ara estem en Santa Maria, que és la basílica de la ciutat, on se representa l'important i famós misteri d'Elx. Estem en la glorieta d'Elx, en el centre de la ciutat, i estem observant aquesta rèplica de la Dama d'Elx de l'art ibèric, policromada en el seu moment quan s'encontra. Kank Sovnik, de Burrik, Dinap, Tiki Lekli, Itit Ormian, Glukhle Bala, Balti Raki no Shutur. Saha Makra, Nukulekra, Furkike, Kor, Turbal, Hosting. Dok Nike Ratul, Sidi Nos Adebenin, Berbrank. Besusitra, Minyan di Bibiki, Liki, Tiche Aldrebo, Hatsi Bonoran, Decatator, Sakali, Ivinota Tatsuka. Sanitren. Tongra Nesdadakala, Omni Drukutul Foliar. Ben no isini kitien no red. Halata Sikra Sajoy Buria. Sanor. Toralik Ebelik Anotra. Neskapara Dref Trisno Kifker Sebal. Sibra Intitut Sine Odeon. Felja Nus Dekar. Sikar Diakatsa Felnov Nose. Toltar Bisna. Sakrel Jesibri Beldren Nus Olen. Toch Banai. Sikra. Rab la Ahul id Nokant Debra Satabor. Sakril Jasnet Ribor Grobor. Nusta Vidak
Kryptonic ver anti-smart. Anotra. Celtinas Pucrow. Veldren secret. Lochring sarret nuskaft. That is secret justel tun sin. Citre fil de haran benot de sif. Togbe. Agent Sornings. Riplal to bin dress. Basenor. Sa hrang. Bon dia. Gràcies. Adeu. Es tornem a veure. Els nostres xicotets homes verds han estat per així fent-se una volta, com les bruixes, dimonis i esperits. Vagin en compte, a veure si els que tenen assegut al costat són un d'ells. I fins ací el curtmetratge d'avui. Espero que les hagi agradat tant com a mi. S'acomiada Elvira, la xica d'avantguarda que té retaguarda. Es desitja uns dolços malsons.